El programa EduCaixa continua impulsant l'excel·lència en l'educació amb noves iniciatives de valor per a alumnes i professors. En el marc del programa Joves Emprenedors, es va celebrar a Madrid, entre el 6 i el 9 de maig, el primer campus d'emprenedors. Aquesta iniciativa va reunir més de 150 alumnes i més d'una trentena de professors de diversos centres educatius de 8 comunitats autònomes, autors de les millors propostes per la seva originalitat, innovació i viabilitat que van desenvolupar a partir del treball d'Equip Caixa Joves Emprenedors. Així van tenir l'oportunitat de potenciar la creativitat i capacitat d'iniciativa a través de diversos tallers d'emprenedoria. Se trata de profundizar en lo que ya habéis trabajado durante todo este curso, que es el modelo de negocio de vuestros proyectos, ¿vale? Canvas se le llama porque es un lienzo. Cuando os planteamos trabajar el Canvas, ¿por qué es? Para saber si es viable. Probar, iterar, atreverte, fracasar, triunfar, ¿vale? Forma todo parte de lo mismo. Lo que me ha gustado es sobre todo la forma de trabajar, el hecho de que esperan que tú des algo. Es una forma realmente de hacerte participar, no simplemente acudir a charlas y escuchar. No, es que tú participes. Es una experiencia muy positiva, tanto para los alumnos como para los profesores, porque también aquí nos encontramos muchas personas que nos dedicamos a la enseñanza y el intercambio entre nosotros de experiencias es muy enriquecedor para nuestra vuelta al día a día con los alumnos en el aula. Aquest projecte és possible gràcies a la col·laboració de 4 partners que comparteixen amb l'obra social La Caixa la voluntat i el compromís de donar suport als joves. Nos encanta esta iniciativa, nos encanta que entidades como Caixa se impliquen en iniciativas de emprendimiento con gente joven y les dé visibilidad. El desenvolupament dels tallers va servir per incidir en aspectes com observar l'economia col·laborativa, valorar l'impacte social dels seus projectes i aprendre a treballar en equip i a controlar diverses tècniques per millorar la comunicació. En la darrera sessió, després d'haver treballat les tècniques de pitching, els alumnes van fer una presentació dels projectes que va servir al jurat per seleccionar les 5 millors propostes, els equips de les quals guanyaran un viatge formatiu a Silicon Valley. Obra social La Caixa, l'ànima de la Caixa.